Benvinguts, benvingudes. Ja no ho repetirem més, això. Només un cop i prou. Amb l'acte d'avui, el Fòrum de Debats tanca la programació del primer trimestre de la temporada 2016-2017. Així com la nostra, també amb l'acte d'avui, acabem o tanquem la nostra col·laboració amb la capitalitat cultural catalana de la ciutat de Vic al llarg de l'any 2016. Sabeu que durant el 2016 Vic ha estat capital cultural de Catalunya. Després del parèntesi de les festes que s'acosten, el mes de gener reiniciarem les nostres activitats públiques, i dic públiques perquè en un nivell intern l'entitat continuarà durant aquestes setmanes properes a la seva feina, farem una assemblea, etc. Però públicament no tornarem a reiniciar les activitats fins al mes de gener. La conferència d'avui porta per títol, com em sembla que potser gairebé tots els aquí presents deuen saber, porta per títol Si canviem la llengua, canviem el món, i ens plantejarà un dels temes recurrents en la història de la lingüística, la relació entre llengua i cultura, també la qüestió de si la idea que la llengua pot condicionar o condiciona el pensament o la visió del món, idea tan estesa, és acceptable o no, els límits de la capacitat d'intervenció del poder sobre la llengua i altres qüestions que la nostra convidada d'avui desgranarà amb prou coneixement de causa. La conferenciant d'aquesta sessió serà Mari Carme Junyent Figueres, tenim aquí a la taula, professora titular de Lingüística General a la Universitat de Barcelona, doctora en Filologia per la mateixa universitat, que a més va ampliar els seus estudis a les universitats alemanyes de Marburg i Colònia i als Estats Units a Califòrnia. Cofundadora del grup d'estudi de llengües amenaçades, GELA, potser és un dels aspectes de la seva trajectòria més coneguts, o que hi ha més gent per la qual la coneix, per la qual és coneguda ella, vaja. Des d'aquest grup, doncs, desenvolupa, ella i altra gent, una tasca força reconeguda aquí i més enllà de les nostres fronteres. És un prestigi molt reconegut i molt merescut. També ha dirigit nombrosos treballs sobre les llengües de la immigració a Catalunya i és autora de més de 20 llibres sobre temes de lingüística, però diversos, temàtiques diverses, com les llengües de l'Àfrica, la diversitat lingüística, les llengües amenaçades, etc. D'entre els quals, per la seva difusió, sempre això és molt difícil de fer una tria, però potser per la difusió, per la seva grau de popularitat, en podríem esmentar títols com Les llengües del món, que és del 89 ja, Vida i mort de les llengües, del 92, Contra la planificació, una proposta ecolingüística, del 98, i ja dic, evidentment, ara per no fer una llista de 20 llibres, que em sembla que seria poc recomanable, passaríem ja a l'últim, el darrer que ha publicat, que és aquest Escoles a la frontera, que tinc aquí a la mà, que és justament d'aquest any 2016, on, en aquest llibre, amb el pretext d'un projecte de recerca, explica el seu recorregut per la comarca de l'Anoia, que ell, evidentment, coneix molt bé, oi? En els darrers temps, tot i no ser això, d'aquest llibre, vaja, n'hi ha uns quants exemplars a l'entrada, per si hi ha gent que no el té o interessa llegir-lo, doncs saben que quan surti no poden comprar, perquè aquí a la taula de mà esquerra en tenim uns quants. En els darrers temps, tot i no ser la seva especialitat, ha estat molt present als mitjans de comunicació per haver-se enfrontat a la imposició de l'anomenada llengua no sexista per part de les institucions, qüestió molt viva també en grups alternatius políticament. I també
se li ha requerit la seva opinió qualificada en diferents fòrums o àmbits sobre l'estatus legal del català o altres llengües en l'escenari d'una Catalunya independent. Tant en una com en l'altra qüestió, les seves opinions són interessants, com és lògic, fonamentades, cosa també molt important, i alhora polèmiques. És a dir, no hi ha unanimitat en aquestes qüestions, evidentment, però d'aquí en pot sorgir precisament el debat, en pot sorgir la controvèrsia que ens ajudi a enriquir les nostres idees sobre aquests temes que ens afecten molt directament. I això, evidentment, també ho podem deixar, el tema aquest del debat o la polèmica, per al poc col·loqui que obrirem després de la conferència, com sempre fem en els nostres actes. Per no fer-me pesat, li agraïm, i vull agrair públicament la seva presència avui aquí a Vic, al Fòrum de Debats, i sense cap més preàmbul ja li cedeixo la paraula. Com vulguis, sisplau. Gràcies. Bona tarda, gràcies a tots per haver vingut. Jo, la veritat, ara llegint aquest resum i sentint la presentació, no estic gaire segura del que espereu de mi. Com que ara seria difícil fer una votació, suposo que puc arreglar la cosa escurçant una mica la meva intervenció i deixant més marge pel debat perquè així puguem fer una mica la carta. Vull dir que ja us explicaré el que venia a dir. Al final hi ha una petita part reservada a això del gènere, però potser és el que espereu, o potser això de l'estatus de les llengües, en fi, que no ho sé. Però crec que ho podem fer d'aquesta manera. Vull dir que deixem més temps al debat i aleshores sou vosaltres els que traureu els temes que us puguin interessar. I, per cert, el llibre aquest, Escoles a la frontera, com que me'l va publicar l'editorial Eumo, deixeu que ho mencioni perquè és el llibre més diferent que he fet. Normalment sempre he escrit de llengua, però és que m'ha fet gràcia aquesta presentació, que jo ho conec molt bé. En realitat aquest llibre és això, vull dir, vam fer un projecte de recerca a l'Anoia i com que el meu equip és bastant jove, ara ja s'han fet grans, s'han fet prou grans com per tenir criatures, i això, com que tenen feina a criar, doncs jo que ja els tinc criats, soc la que generalment haig d'anar a voltar pel món. I aleshores vam fer aquest projecte que vaig haver d'anar per tots els pobles de l'Anoia, totes les escoles, parlar amb tots els regidors de cultura i ensenyament, etc. Vaig parlar amb més de 200 persones per fer aquest projecte de recerca. I clar, la gent m'havia explicat tantes coses que vaig pensar, les dades ja estan publicades en un altre llibre i això ja està. Però hi havia tota una història del procés que vaig pensar valdria la pena publicar-ho. Ara, jo no coneixia la meva comarca i es veu molt en el llibre, i per mi va ser un procés de descoberta. Tampoc es pot dir pròpiament que sigui una guia per l'Anoia, de vegades l'expliquen així. Va ser molt divertit veure on el posaven les llibreries, perquè hi havia que els posaven a la secció de pedagogia, d'altres els llibres de viatges, en fi, vull dir, tothom se'n sortia com podia. Jo tampoc sé molt bé de què va el llibre, en el sentit de quin gènere, però el que vaig fer va ser explicar les coses que em vaig anar trobant. Vull dir que, jo què sé, en un poble, doncs, un regidor em va fer un recorregut turístic pel seu poble, explico això. En d'altres, doncs, un em va explicar coses de quan era petit i explico això. Vull dir que són històries molt, molt diferents. I també, quan haig de parlar d'aquest llibre, sempre explico que després d'haver-ne publicat més de 20, el primer ja fa 30 anys, perquè és Les llengües d'Àfrica, que és del 86, fins que l'editorial Eumo no va tenir pietat de mi, 6 editorials me'l van rebutjar. Per tant, aquestes coses
li passen a la gent jove i també els que tenim una història. Vull dir que jo estic molt agraïda a Eumo i a Vic perquè és un editorial que us pertany, doncs que el vagin publicar, perquè gràcies a aquest llibre també m'ho estic passant molt bé voltant per tots els pobles un altre cop. Bé, anem per aquesta qüestió que ja dic que no sé si s'ajustarà al que vosaltres espereu. Sí, especial col·loqui. Sí. Però això, després ho podrem orientar, perquè jo vaig pensar, clar, una mica és això, vull dir que ara sí que em trobo molt sovint amb què el que esperen de mi és que parli d'aquesta història del gènere i efectivament no és la meva especialitat. Després, si hi ha temps, us explicaré per què m'hi he hagut de dedicar, però jo voldria emmarcar aquesta qüestió del gènere en una qüestió més àmplia, perquè a mi el que realment em preocupa com a lingüista d'aquesta qüestió del gènere és que els que s'hi han posat no entenen una qüestió fonamental de la llengua, i jo diria que del llenguatge. I és la idea que la llengua la fan els parlants, ningú no es pot inventar una llengua, i les llengües funcionen com funcionen més enllà de la voluntat dels parlants. Jo sempre explico quan a les classes amb els alumnes de lingüística tinc una assignatura de primer que venen tots els que faran lingüística i una assignatura que es diu Llengües del món, i sempre els dic que a mi, si surten amb la idea clara que totes les llengües són iguals, que no hi ha llengües millors que d'altres, ni llengües més desenvolupades que d'altres, és a dir, si entenen aquesta idea ja em dono per satisfeta, que després el grau de lingüística ja els donarà molts coneixements, però entendre això és entendre que les llengües són la realització d'una capacitat humana universal, que és la del llenguatge. Tots naixem preparats per parlar i l'únic que passa és que segons el lloc on anem a néixer parlem una llengua o parlem una altra. Però aquesta idea que hi pot haver llengües millors que d'altres és no entendre que les llengües es fan a la seva manera. Ara intentaré explicar-vos com es fan a la seva manera, però no d'una manera que puguem controlar. És a dir, aquesta idea de que una acadèmia pot dir això és correcte o això és incorrecte no té res a veure amb el fet que la gent parla com parla, i al capdavall som els lingüistes els que hem de descriure això. Però els parlants no necessiten anar a l'escola per conèixer molt bé la seva llengua. Aleshores, aquesta idea, és a dir, que les llengües funcionen a la seva manera, que nosaltres no les podem controlar, per mi és com a mínim l'esperança que tots podem arribar a ser iguals realment, perquè ja hi ha prou forces que intenten que no siguem iguals. Però, en canvi, amb la llengua ningú se n'ha sortit, segurament perquè queda fora del control. I per això em preocupa molt més que siguin aquests moviments aparentment igualitaristes els que volen tocar això, que és justament la garantia que tots els humans som iguals. La veritat és que no ho puc entendre. Sí que entenc que no es dediquen a la lingüística i per això es fixen només en el que passa a casa nostra, però només que miressin una mica més enllà en les llengües del món ja veurien que fixar-se en aquestes qüestions que es fixen de fet no porten lloc. I no parlo només del gènere. A veure, així per posar algun exemple, de fet el que fan les llengües i la diversitat és aportar-nos maneres alternatives d'explicar la realitat.
És a dir, que en cada llengua trobem una manera diferent, alternativa, d'explicar el món. Per això ens enriqueix, perquè el que tenim en totes aquestes possibilitats que ens dona el llenguatge humà, de les quals cada llengua n'és només una petitíssima mostra, doncs tot això ens aporta coneixement i sobretot la comprensió real, profunda, que les coses poden ser d'una altra manera. I això és molt important, perquè si estéssim condemnats a fer les coses sempre de la mateixa manera, no avançaríem. Per tant, la humanitat té aquests recursos perquè cada llengua desenvolupa maneres diferents de fer les coses. Ara bé, desenvolupa aquests recursos a partir d'uns principis que són universals. I aquí és on no tenim escapatòria pel que fa a on ens porta la llengua i no a on la volem portar nosaltres. Per exemple, en totes les llengües es pot comptar. Això vol dir que totes les llengües tenen un sistema numeral. Un sistema numeral vol dir que podem enumerar i a partir d'un cert nombre, a vegades és el 2, a vegades el 3, a vegades el 4, en el nostre cas és el 10, a partir d'un cert nombre comencem a fer operacions. Això el que ens dona és que tots tenim la possibilitat de comptar i les quantitats són les mateixes per tothom, això és el que és universal, però en canvi les maneres d'organitzar aquests sistemes poden ser molt, molt diferents. Hi ha moltes llengües al món i molts vigatans les parlen, que tenen sistemes numerals de base 5, és a dir, comencen a fer operacions a partir del 5. Això passa perquè la calculadora natural que tenim tots més a mà són les mans i clar, en cada mà hi ha 5 dits. Nosaltres tenim un sistema decimal, però hi ha llengües que comencen a fer càlculs a partir del 5. Vam estar buscant sistemes numerals diferents en les llengües que es parlen a Catalunya i per comptar només del 6 al 9, és a dir, 6, 7, 8, 9, vam trobar fins a 20 sistemes diferents. És a dir, hi ha llengües en les quals 6, 7, 8, 9 és 5 més 1, 5 més 2, 5 més 3, 5 més 4. D'altres que és 10 menys 4, 10 menys 3, 10 menys 2, 10 menys 1. D'altres que és 3 més 3, 3 més 4, 4 més 4, 4 més 5. D'altres que és 3 més 3, 7, 4 més 4, 9, etc. Vull dir, ja dic, fins a 20 maneres diferents. Això ens mostra que, vull dir, si nosaltres diem que aquí hi ha 10 cadires, doncs pot ser que per molts aquest 10 sigui 5 per 2, o 2 vegades 5, o 5 i 5. Vull dir que hi ha alternatives diferents. Per nosaltres és una xifra que en principi és una paraula inanalitzable. És a dir, les mateixes coses, la realitat externa és la mateixa, però la podem explicar de maneres diferents. El més important de tot plegat és aquesta idea que en totes les llengües es pot comptar. Una altra que ja ens comença a fer veure que no controlem tant les coses com ens sembla és la qüestió dels colors. Els colors, no sé, si teniu una ampolla de vi negre, sabeu que nosaltres li diem vi negre, en castellà és tinto, en italià i en francès és vermell, no? Vull dir, és la mateixa ampolla i en canvi el color es designa de maneres diferents. Aquests fenòmens, que el mateix color sigui designat de maneres diferents en llengües diferents, feia pensar que, com que l'espectre cromàtic és un continu, cada cultura el segmentava a la seva manera. Aquesta era la idea general en l'antropologia i fins i tot en la lingüística. Fins que uns lingüistes es van dedicar a estudiar aquesta qüestió i se'n van adonar que, de fet,
els termes de colors en les llengües entren de manera ordenada, de manera que si una llengua només té dos termes de color, sempre són el blanc i el negre. O millor dit, ho puc dir d'una altra manera. En totes les llengües hi ha un terme per blanc i un terme per negre. Si té un tercer, el tercer sempre és el vermell. Si té un quart, el quart pot ser el groc o el verd. I si són 5, ja són aquests 5. Blanc, negre, vermell, groc, verd. Si en té 6, el sisè sempre és el blau. Si en té 7, el marró, etc. Ja no tirarem més enllà per no perdre'ns en els colors. Però aquí la qüestió és si els colors entren per ordre, no ens podem trobar, jo què sé, que algú digui, doncs, aquesta llengua té marró i no té un terme per blau. Sabem que això no passa. De la mateixa manera que sabem que si una llengua té un terme per blau, també en tindrà un per verd, però no a l'inrevés. Fixeu-vos que estem parlant d'un àmbit força senzillet, que és els colors, i en canvi ja hi ha aquestes regles que fan que totes les llengües respectin aquest ordre. És a dir, és una cosa que ningú, no és una creació de ningú, sinó que això ho fem els humans i ho fem tots els humans. Això és el que ens permet a nosaltres dir que si tenim una llengua que té un terme per blau, sabem segur que tindrà tots els altres. No els que segueixen, això no ho sabem. Doncs bé, si ara ja entrem en un àmbit més complex, que és el de l'espai i el temps, i us els poso junts perquè acostumen a anar junts, si hi penseu, molt del lèxic que fem servir per referir-nos al temps es deriva del lèxic que es refereix a l'espai. És més, i això és universal, passa en totes les llengües del món, sovint aquest tipus de lèxic es deriva de parts del cos humà. Si agafem el cap, el cap com a una part del cos humà, però puc dir que he vingut cap a Vic fa unes quantes hores i que he arribat cap a les 5. I és la mateixa paraula, que la fem servir per designar una part del cos, però després és un concepte espacial i també un concepte temporal. Si penseu en castellà, hacia ve de fatxa, que és cara, i així podríem anar buscant més exemples. Això també passa en totes les llengües. Vull dir que en totes podem buscar com es deriven aquestes coses a partir de lèxic que refereix al cos humà. Però hi ha més coses universals. En totes les llengües hi ha una divisió bàsica entre aquí i allà. Aquesta ja hi estem bastant acostumats, vull dir, el mateix aquí i allà ja ens ho mostra. Però després, pel que fa al temps, la divisió bàsica és entre ara i aleshores, o si voleu, ara i no ara. De manera que i el futur, que són divisions molt recents en les nostres llengües, són subdivisions de l'aleshores. Altres coses que trobem en comú en totes les llengües. En el cas de l'espai, que anar endavant i pujar sempre és positiu i anar endarrere o baixar sempre és negatiu, en el valor metafòric. I això, si hi pensem, no té molt sentit, perquè a vegades anar endavant pot ser negatiu. Quan haig d'explicar això als meus alumnes, els explico un acudit d'aquells que corrien a l'època del Franco, que deia: españoles, hace unos años estábamos al borde del precipicio. Ahora hemos dado un paso al frente. Dius, aquí hi ha hagut un desplaçament a davant que no és precisament positiu, però fixeu-vos que el valor sí, però vull dir que tots volem
avançar en els nostres estudis o ascendir en la nostra feina, i no volem ni retrocedir en els nostres estudis ni anar avall en la nostra feina. Ja dic, semblaria que les coses no tenen que ser així, però resulta que sí, que funcionen així. Aleshores, bé, jo no sé si us he atabalat molt amb aquests exemples, però ja comencem a veure que hi ha coses que potser nosaltres no hi pensem, però que en realitat són així, i afortunadament per elles ningú se n'ha adonat, perquè de les que sí se n'ha adonat és quan han començat a burxar. M'explico. Recordo quan vaig venir fa poc aquí a Vic, que vaig venir a parlar de la qüestió del gènere, que parlava amb una noia de la Directa, però vaja, també tenia la CUP de Vic. Jo amb els de la CUP, com que sempre em venen a discutir aquestes coses, sempre els dic, si creieu que realment canviant la llengua es canvia el món, canvieu el sistema de possessius. Si no tenim possessius, s'ha acabat la propietat privada i ja tenim la revolució feta. Per què perdeu el temps amb el gènere? No? Canvieu una cosa que realment... Però aquí no s'hi posa ningú. Però vull dir que el que vull dir és que ens posem a canviar coses que en un nivell potser més profund el que ens estan demostrant és que tots els humans som iguals, i en canvi volem alterar-les, i que hi ha casos en què això s'ha aconseguit alterar i aleshores té conseqüències nefastes, generalment, vaja, sempre per les dones, però d'això potser en parlarem després. Aleshores, dit això, vull dir que aquestes són n'hi ha més, de característiques d'aquestes universals, però la idea em sembla que es veu, o sigui que hi ha coses que funcionen d'aquesta manera a tot arreu, i per tant no té sentit plantejar-se canviar-les, perquè jo què sé, també podríem dir, doncs decidim que com que ara una altra bestiesa d'aquestes que es poden dir, com que això de depilar-se les celles és molt pesat, eliminem les celles de la humanitat. Per què? No? Si tothom en té i després resulta que potser serveixen per alguna cosa. Doncs quan s'intenta manipular la gramàtica, normalment s'intenta manipular coses d'aquestes que funcionen, vés a saber per què, que són universals. Per tant, la primera diferència que hem de fer és entre el que és el lèxic, les paraules de la llengua, i el que és la gramàtica. El lèxic és el que canvia quan canvia el món, i no viceversa. Vull dir que moltes vegades canvia la percepció social i la societat ja es va adaptant a aquests canvis, canviant les paraules. En el cas dels canvis en la gramàtica, hem de pensar això, que els canvis aquests estan subjectes a les seves pròpies regles, i aquí més val no intervenir-hi. Vaja. En el cas de la llengua políticament correcta, per treure exemples que no siguin només els del gènere, que es veu quan la cosa no... O sigui, quan no s'ha mirat amb prou perspectiva ni es té en compte el que passa en les llengües del món en general. Fixeu-vos, no sé, fa pocs dies vaig rebre un missatge perquè estem organitzant un congrés, i el cas és que algú parlava de deficients auditius. Aleshores, una noia que participa en aquest congrés, que és sorda, va dir: no parleu de deficients auditius perquè aleshores us esteu fixant en el que ens falta. Digueu sords i ja està, és una característica que tenim. Igual que quan diem discapacitats visuals, ens estem centrant en una discapacitat quan són persones cegues. Nosaltres al GELA vam treballar molts anys amb una noia
que es va morir ara al març farà 3 anys, que es va quedar cega amb 18 anys a conseqüència de 2 malalties degeneratives. La que la va deixar cega va ser la que la va matar, i a ella no li agradava gens que li diguessin aquests eufemismes, no? Això de discapacitada visual, perquè deia, tota aquesta llengua políticament correcta el que fa és èmfasi en el que ens falta, i en canvi és això, sí, som sords, som cecs, som el que sigui, però no discapacitats d'alguna manera. Doncs en el cas dels colors, ja que n'hem parlat abans, hi ha hagut campanyes per eliminar conceptes com diner negre, treball negre i totes aquestes coses. Això se suposa que és perquè és un menyspreu en principi pels africans, que són els que porten l'etiqueta de negre, quan pel món n'hi ha força que són més foscos que ells, però en fi, a ells els hi ha tocat l'etiqueta i la cosa va així, no? Clar, jo us he dit, totes les llengües tenen almenys 2 termes de color, un pel blanc i un pel negre. Alerta, això no us ho he dit en el seu moment, faig el parèntesi ara. Tenir només 2 termes de color no significa no distingir els colors. Nosaltres parlem de color bordeus, de color botà, de color pedra, i ells fan exactament el mateix. En suahili, que té 3 termes de color, doncs el verd és el color de les fulles i el groc és el color de les fulles seques. Vull dir que tots fem el mateix, vull dir, si no tenim el terme de color, doncs fem servir atributs. Doncs tanco el parèntesi i torno a això dels universals. En llengües africanes les connotacions del negre són tan negatives com en el nostre cas. És a dir, tot allò que associem al negre, allò que és sinistre, fosc, ocult, etc., en Zulu és exactament el mateix. En Wolof és igual, podeu agafar la llengua africana que vulgueu, que passa el mateix. Aleshores, quin sentit té voler suprimir aquestes expressions que també es donen a les seves llengües perquè el negre té aquest mateix valor negatiu? Clar, aquí el secret, i d'això sí que ens hauríem d'alliberar, és que els africans no són negres. Vull dir que això és una construcció mental que ens han fet nosaltres, igual que nosaltres no som blancs. Vull dir que si ens posem a costat això que és prou blanc, jo no sóc blanca, però és que ningú d'aquí és blanc. És això, et fas un constructe i aleshores estableixes una categoria. Clar, és diferent una expressió com diner negre, en el sentit de diner amagat, diner ocult, etc., que treballar com un negre. Això ja és una altra cosa. Però tota la campanya, les campanyes aquestes que s'han fet per suprimir aquesta idea de treball negre, diner negre i coses així, són absurdes, perquè aquells que se suposa que s'haurien de donar per al·ludits resulta que tenen les mateixes expressions en les seves llengües. És a dir, del que ens hem d'alliberar és del concepte de raça i que els colors tenen algun significat, perquè al final aquí el que hi ha és un continu. Però bé, amb això tenim aquests prejudicis culturals que ens porten pel pedregar. Bé, aleshores, ara que ja hem parlat una mica d'això, universals, coses que funcionen per tots i coses que poden ser diferents, vull mencionar una cosa que en lingüística coneixem com la hipòtesi Whorf, que és aquesta idea que la llengua condiciona el pensament. Aquesta idea, de fet, en lingüística al segle XIX ja es donava, només que es diu hipòtesi Whorf perquè el Whorf la va sistematitzar d'alguna manera, tot i que no sé si queda gaire clar què volia dir ell. Perquè ell el que ens deia era que
La gramàtica, no passa el lèxic, recordeu que ja he fet aquesta diferència. La gramàtica de la nostra llengua ens porta a ser observadors diferents del món extern i per tant el veiem de manera diferent segons com ens mostra la nostra gramàtica. La veritat és que aquesta hipòtesi empíricament no s'ha pogut demostrar mai. Hi ha alguns exemples així senzillets de colors i coses així que diuen que sí, la veritat és que a mi no em convencen gaire. Però jo crec que nosaltres tenim ben a prop un grup de parlants, que són els bascos, que parlen dues llengües molt diferents. Jo crec que són els exemplars perfectes per comprovar si aquesta hipòtesi és certa. És a dir, si l'euskera els ensenya el món d'una manera i el castellà d'una altra. No m'ho han explicat mai, però vull dir que és una hipòtesi que circula i que, com que és força suggerent, doncs hi ha molta gent que s'hi apunta. Ara, demostrada no ho està. Aleshores, aquesta idea s'ha barrejat força amb això que et surten els antropòlegs que la llengua és una guia de la realitat social. I aleshores, per això hi ha tanta fe en que canviant la llengua canviem el món. Ara, la humanitat fa uns quants anys que dura, no? I la consciència aquesta de que canviant la llengua podem canviar el món, jo diria que també. Vull dir que si busquem algun cas, algun moment en què canviant la llengua, i quan dic canviar la llengua m'estic referint a canviar-la realment, canviar regles gramaticals, s'hagi canviat el món, jo no conec cap cas. És més, quan hi ha hagut canvis forts en la humanitat, per exemple, la Revolució Russa, per dir alguna cosa, o si voleu la Revolució Francesa, si podeu pensar en els moments històrics que vulgueu. Si intenteu esbrinar com ha canviat la llengua amb aquests canvis tan forts que hi ha hagut en la humanitat, la veritat és que la llengua segueix el seu ritme. Pot canviar una part del lèxic, però la llengua va fent. Per tant, si tenim proves empíriques, més aviat van en contra d'això. Aleshores, per què davant d'aquest fet que podem observar tots, que pot canviar molt el món, i en canvi la llengua va fent, com hem arribat a creure que si canviem la llengua, i ara ja vaig pel gènere perquè en puguem parlar, canviem el món, per mi és realment incomprensible. Us he dit que us explicaria per què jo em vaig posar amb aquesta qüestió. Jo tinc un problema, que és que sóc lingüista. Ara, darrerament, cada 2 per 3 haig de dir de passada que sóc feminista, que en realitat és que no podria ser una altra cosa. Vull dir que és que em sembla imprescindible ser-ho. Però que sigui feminista no vol dir que pugui tancar els ulls el que em fa saber la mateixa lingüística. És a dir, que si estudies com funcionen les llengües, si observes, te n'adones. Ara puc anar molts anys enrere. Bé, he sortit per les dates de publicació dels meus llibres, que tinc força anys, ja en tinc 61, al febrer 62, i per això puc anar prou enrere, com als anys 70, els primers anys de la transició, quan van començar a aparèixer aquestes coses. Això del gènere, del canvi en el gènere i coses així. Clar,
Com gairebé tot, això va començar als Estats Units i en lingüística també ens hi trobem que són molt etnocèntrics a l'hora de descriure fenòmens, perquè és una societat que tendeix molt al monolingüisme i tampoc té coses per comparar. No sé, han sortit coses diferents en aquest, per exemple, la idea de que l'anglès ha aconseguit escampar-se per tot el món perquè és una llengua que manlleva molt, que agafa moltes paraules d'altres llengües. Això és un mite que corre, que jo l'he vist escrit i fins i tot aquestes feministes també ho deien. Bé, ja que ho diuen, a mi m'agrada comprovar aquestes coses, i aleshores vam agafar un llibre que publicava una societat dels Estats Units que registraven tots els neologismes, com aquí l'Observatori de Neologia, i vam fer el recompte de totes les paraules noves que s'havien creat, o sigui, les paraules noves que havien aparegut en anglès durant 50 anys. De totes les que hi havien entrat, un 2% eren paraules manllevades, aquestes que diuen que agafen tant. Feu el mateix càlcul en català i si trobeu un 2% de creació pròpia, jo crec que ja podrem estar molt contents, perquè la immensa majoria són manllevades i en canvi resulta que el català no s'expandeix. Vull dir que hi ha coses que n'hi ha prou amb comprovar-les per adonar-se que els mites es poden desmuntar de seguida. Doncs bé, en aquell moment, clar, l'anglès és una llengua sense gènere i el que observaven les feministes és que quan feia servir qualsevol terme per una professió no hi havia manera de saber si es parlava d'un home o d'una dona. Si tu dius the writer, tant pot ser un home com una dona, no? Llavors els hi va agafar aquesta neurosi de la visibilitat, que això és tema d'una altra conferència, però jo no entenc per què volem ser visibles. Jo el que vull és ser-hi, i si sóc ja em veuran. El problema és que si no hi sóc no em veuen. Però, en fi, però aquesta història de la visibilitat també fa molts anys que dura. Bé, aleshores buscaven solucions per a aquest problema, però també se'n van adonar molt aviat que això de crear formes femenines era una arma de doble tall, alguna diu literalment una arma carregada, perquè molt sovint quan creem formes femenines a partir d'un masculí el que estem fent és crear termes despectius per a les dones. El cas clàssic és home públic, dona pública, però ells tenen governor, que és un senyor respectable, i governess, que és una senyora que governa una casa de barrets, no? O major, que és l'alcalde, i majoret, que ja sabeu qui és, no? Per tant, clar, com que es trobaven amb això, ja alertaven molt que aquest no era el camí. Bé, el cas és que van començar a arribar aquestes teories, també les van manllevar indiscriminadament. Jo recordo d'aquells anys, us estic parlant ara d'un llibre que el van traduir el 1981, que va ser el primer lloc on jo vaig veure escrit miembres. I que jo recordo que vaig pensar, però és que el que ha traduït això no se n'està donant del que està traduint, perquè és un llibre que alerta molt sobre això. Hi ha molts estudis interessants lingüístics sobre la llengua de les dones i coses així, però a quins se'ls han perdut? O sigui, aquí han perdut el temps amb aquesta història del gènere i no ens han fixat en estudis realment interessants. Però, en fi, això és un altre problema. Bé, el cas és que fins i tot abans d'aquest any 81, als anys 70, jo quan vaig veure que començaven a fer propostes d'aquestes, jo en aquell moment ja havia començat a estudiar llengües africanes i en llengües africanes les nigero-congoleses, que són la segona família més gran del món en nombre de llengües. Bé, la primera és l'austronèsica i puc dir exactament el mateix de les unes que les altres. No hi ha res que s'assembli al gènere, ni tan sols pronoms personals per ell i ella.
Vull dir que homes i dones concorden de la mateixa manera i els pronoms personals doncs, són el mateix, siguin home o dona. Clar, si veus això, que és el que estan discutint, i resulta que les societats que parlen aquestes llengües són tan masclistes com la nostra, dius, potser no hi ha cap relació entre una cosa i una altra. I aleshores vaig escriure un article l'any 77 que es diu El gènere en Swahili, on explicava això, més que res per fer veure que potser estava amarrant el tret. Bé, aquell article va passar totalment desapercebut i jo, en certa manera, també em vaig oblidar del tema perquè vaig pensar que era una febre de 4 dies. Amb els anys, quan vaig començar a donar classes de lingüística històrica i d'antropologia lingüística, jo treia el tema, però era, bé, en el cas de l'antropologia lingüística, com un exemple de falsa correlació entre la llengua i la cultura, com això que us dic d'associar el negre als africans, no? És una falsa correlació, doncs associar el gènere i el sexe també. I explicava això a les classes. I després, en el cas de la lingüística històrica, doncs ho posava com un exemple de canvi lingüístic induït. És a dir, no una cosa que surti espontàniament, sinó que algú s'ha pescat que això ha d'anar així i això. Vull dir, aquesta era la meva preocupació pel gènere i per això us dic que no era la meva especialitat, només que, en fi, la cosa no em semblava necessàriament greu. Però va arribar el dia en què algú va creure que s'hi havia de fer alguna cosa més. Bé, van aconseguir entabanar el govern i va començar a la Universitat de Barcelona, on s'havien d'aprovar els estatuts i els alumnes van posar com a condició per votar els estatuts que havien d'estar escrits d'aquesta manera. I els hi va fer cas. Després d'això, l'Estatut de Catalunya també es va escriure d'aquesta manera i com que els textos aquests fundacionals, per dir-ho així, no? Estaven escrits així, doncs això va crear una mena de jurisprudència. I això passava, jo no sabia res, vull dir, jo seguia amb les meves històries, vull dir que no, això. Però l'any 2009 vam fer un curs d'estiu a la Universitat de Barcelona i ja us he dit que la gent del GELA, encara que ara ja fagin anys, el GELA el vaig crear amb un grup d'estudiants. L'any que ve farem 25 anys. Vull dir que realment són tots molt més joves que jo i que rumien molt les coses i allò, no? I aleshores vam preparar un curs i els títols de cada tema estaven molt rumiats. Quan ens va arribar el programa imprès, sense que ningú m'hagués dit res, ens havien canviat tots els títols. Us poso només un exemple perquè us adoneu de la magnitud de la tragèdia. Aquesta bonica expressió que des que el Quim Monzó va escriure el seu llibre ja no podem fer servir perquè se la va apropiar. Un dels temes era: qui adquireix una nova llengua adquireix una nova ànima. Això és un refrany que es troba en moltes llengües d'Europa. 2 punts. Les ànimes multilingües dels nostres alumnes. I la cosa va tornar com les ànimes multilingües del nostre alumnat, que no significa absolutament res. I clar, jo quan vaig veure allò, el primer que vaig fer va ser agafar el telèfon i trucar als serveis lingüístics a veure què havia passat allà. I aleshores vaig saber que, justament perquè els estatuts de la Universitat de Barcelona estan escrits així, resulta que tot el que surt de la universitat oficialment havia d'estar escrit així. Després representa que ho hem canviat, però ara ja hi hem de tornar a ser. I clar, fins aquí
aquí vaig dir per aquí no hi passo. O sigui, una cosa és que no sé, jo pensava això és una cosa de quatre ximples, no? Però home, que jo, que tota la vida he predicat el contrari, ara resulta que surten els meus textos com si jo cregués això i per aquí no hi passo. I aleshores vam fer una jornada el 2010 on va venir tothom, política lingüística, l'Institut Català de les Dones, ensenyament, tothom. I la cosa és que preparant aquesta jornada jo, vaja, ja sabien el que pensava, però el que em vaig trobar és que tothom em donava la raó. I aleshores, clar, però és que com és possible que si tothom em dona la raó hem arribat fins aquí? I perquè també hi ha aquesta forma de convicció xantagista que és que si no parles així ets masclista i en fi, vull dir que això ha funcionat molt i per això molta gent ha tingut por de no fer servir aquestes formes encara que no hi cregués, perquè si no ja l'han titllat, vaja, li posen l'etiqueta i ja estem, no? Però realment per mi això va ser la versió més propera que he vist mai d'aquell conte del vestit nou de l'emperador. És a dir, tothom veu que l'emperador va despullat però ningú s'atreveix a dir-ho i al final surt el gela, que no deixem de ser quatre pelacanyes per dir que l'emperador va despullat. Bé, aleshores a partir d'aquesta jornada que vam fer es va crear un grup de treball al qual jo no participava perquè jo no volia que això quedés com una cosa meva, però és que a més, insisteixo, jo no sóc especialista en això. I en aquell cas, com a mínim, van arribar a l'acord que quan diem els vigatans, les vigatanes estan incloses. Vull dir, això sobre el paper. Però clar, jo segueixo estant en una facultat de filologia, vull dir que això, si arriba a matemàtiques, no sé si em faria rumiar tant, però clar, representa que nosaltres som els especialistes de la cosa. I m'arriben missatges que diuen benvolgudes companyes i companys. Per tant, com a filòlegs, jo crec que saben que m'estan dient que els companys no són benvolguts. O el remitent és rector /A de la Universitat de Barcelona. I dius, que jo sàpiga, mai a la història hi ha hagut una dona rectora a la Universitat de Barcelona, cal que facin comèdia. Però això s'estén al degà de gana, si el degà és un home, és un degà, o director o directora, sigui un home o una dona, etc. Aquest any vaig tenir una enrabiada quan va començar el curs, perquè jo em pensava que això ja estava superat des del document aquest, no? I aleshores el primer dia de curs jo tinc una norma que és que jo faig les classes en català, però els alumnes poden fer els treballs en qualsevol llengua que jo llegeixi. I com que cada cop tinc més alumnes estrangers i tot, doncs els hi vaig voler ensenyar que la norma estava escrita. Trec el pla docent oficial de la universitat i em trobo les classes es fan en català, els treballs es poden fer en qualsevol llengua que llegeixi el professorat. I dic, doncs mira, la norma no és vàlida perquè el professorat llegeix hebreu, cosa que jo no, o llegeix xinès, cosa que jo no. Per tant, hem caigut en aquest parany i la veritat és una mena de taranyina de la qual jo no sé com es pot sortir, perquè per més que prediqui, no sé, vull dir, aquest matí amb la Carme Forcadell i vaja, tots els seus acompanyants, tots els que han parlat, els catalans i les catalanes, etc. A part dels que parlen en femení, que això és una altra mena de veritat, d'ingenuïtat, vull dir, aquí la qüestió ja no és gramatical, és de comprensió, no? Vull dir, avui he vist una cosa que les migrades es manifesten no sé què, i clar, jo ho sento, però això seriosament que és que només es manifesten les dones
vull dir que una cosa és que això sigui un codi intern i l'altra que després creïn la confusió que creen, que a vegades és clarament discriminatòria, però en fi, aquí no hi entraré. Bé, per centrar la qüestió, tenint en compte el que us he dit dels universals i això, el gènere, això masculí, femení, de fet és una maledicció que ens va caure per culpa d'un grec que es deia Protàgores, perquè històricament el que es veu és que els substantius de les llengües indoeuropees inicialment es classificaven entre animats i inanimats. Vull dir que segurament és més fàcil fer una classificació motivada amb això que no masculí i femení, que és radicalment arbitrària. Vull dir que jo puc parlar de les autoritats i són tots homes. No? Vull dir que, en fi, no m'estendré més amb exemples d'aquests, però les panteres són mascles i femelles, i les girafes i les tortugues, en fi, etc. Però per això dic que aquesta divisió en origen no té res a veure amb el sexe, és això, animat i inanimat. Però Protàgores va tenir la idea desgraciada d'anomenar el gènere no marcat masculí i el marcat femení. I això creieu que és una cosa que tots tenim al cap i que costa moltíssim d'erradicar. Us poso un exemple. En amhàric, que és la llengua oficial d'Etiòpia, hi ha una característica que fa que els substantius canviïn de gènere. Generalment, si una cosa és rellevant, fa servir un gènere, si és insignificant, en fa servir un altre. Pot ser la mateixa cosa, vull dir que si agafem l'estrella que brilla més del cel té un gènere i si una d'aquestes, com n'hi ha tantes, doncs en té un altre. Com li han posat això que no té res a veure, però res de res de res, amb el sexe masculí i femení? És a dir, que es va perpetuant la terminologia, es porta a llengües que no tenen... Jo m'hi trobo, vull dir, perquè sempre que es fan tesis de llengües estrambòtiques m'avisen a mi i aleshores veus llengües, o sigui, el quítxua, per exemple, és com l'anglès, vull dir, no hi ha gènere, els substantius no concorden, doncs veus allà el gènere lèxic masculí i el gènere lèxic femení. Això significa només que quan cal precisar-ho, doncs dius mascle o femella, afegeixes, no? Vull dir, això la pantera mascle, la pantera femella. D'això n'hi diuen gènere, perquè ho tenim posat aquí. I us podria donar molts exemples. Aleshores, per cert, quan Protàgores va tenir aquesta idea brillant, clar, llavors els altres van fer el que ara fan aquest sector que es diuen feministes. Insisteixo que ho soc, que aleshores van voler canviar la llengua. Llavors, la força, que és tan masculina, no pot ser femenina, s'ha de dir el forç. Clar. O el petó, que té aquestes connotacions de tendresa i aquestes qualitats femenines, no pot ser masculí, s'ha de dir la petonada, jo què sé, no? Doncs Aristòfanes va escriure una obra que es diu Els núvols, està traduïda al català i vaja, l'han representada, que se n'enriu d'això, se n'enriu d'aquests que intentaven canviar el gènere. Imagineu-vos si ve de lluny, la història. Jo espero que ara tampoc no se'n surtin, però la qüestió és, quan intentem manipular la llengua, de fet estem posant en qüestió això que he intentat justificar-vos de bon començament, que totes les llengües són iguals
i si és que és possible sortir-nos amb aquesta manera d'estrafer la llengua, perquè és que no se m'acut cap altra manera de dir-ho, de fet el que estem posant en qüestió justament és que totes les llengües siguin iguals i que els humans siguem iguals. És a dir, estem imposant una visió clarament etnocèntrica, un problema que tenim nosaltres, que no és ni un problema, però en fi, una característica de la nostra llengua, que l'estem traslladant a totes les llengües del món que no tenen res que s'hi assembli, només perquè és nostra. I a més, pretenem que fent això podem canviar el món. Jo us he dit d'aquest article que vaig escriure al 77, vull dir, ja farà 40 anys. Si a mi em diguessin algun canvi que s'hagi aconseguit pel fet de parlar d'aquesta manera, no sé si em farien rumiar perquè la lingüística segueix pesant més, però és que jo no puc explicar cap exemple de cosa que hagi canviat en la nostra societat perquè hem canviat això. I en canvi el que sí que constato és que el feminisme ha aconseguit ser ridiculitzat perquè ens hem dedicat a estrafer la llengua. Per acabar poso un exemple concret d'això que ho vaig estar discutint, són les meves col·legues, però ho puc dir. A la Universitat de Barcelona hi ha una comissió per la igualtat i coses així. Tot el que han fet, o majoritàriament el que han fet, és aquesta història de la llengua. Les lingüistes que hi ha dintre diuen que no en volen parlar des del punt de vista lingüístic. Molt bé. Però van arribar a la conclusió que havien de fer alguna cosa més. Què se'ls va acudir? Un curs d'autodefensa. I aleshores, però és que clar, a mi el que de veritat, o sigui, això ve de dalt, o sigui, és una comissió de la igualtat de la Universitat de Barcelona, el que se li acut al poder, ella segurament no es considera un poder, però això és un curs d'autodefensa. I jo els vaig dir, però escolteu, i fer un curs pels nois perquè no agredeixin, o sigui, alguna cosa que faci rumiar, no? Mira, és bona idea, ens ho apuntem. Però és que és això, o sigui, que el que hem aconseguit és que la majoria de població se senti radicalment desvinculada del feminisme, que pensin que és, vaja, totes aquestes coses que es diuen de feminazis i coses així, o una ideologia xerona, quan el que jo tinc claríssim és que no és que hagi de canviar la situació de les dones, és que hem de canviar tots, i que segurament el que més cal és també canviar el rol dels homes. Però això sí que serà una altra conferència, i jo no soc teòrica d'això, encara que sigui feminista convençuda. Però que realment, perdent el temps, intentant manipular una cosa que al final ens pot anar a la contra, no estem treballant en el que realment hauríem de treballar. I que això ho facin la gent que vol canviar el món, encara ho entenc menys. Bé, ara, per cert, he vist que també està anunciat, però, aquí he xerrat molt. Si realment, vull dir, si voleu parlar d'això que he vist que posa al final de la qüestió de l'oficialitat del català, és igual, del que vulgueu, el que vulgueu. I gràcies.